Hola, què tal? Mira, quina gràcia! Estrenem fons de pantalla d'un telèfon. Molt bé, moltes gràcies a la gent de Wiko, que són els que ens han enviat el Wiko View 5 Plus, que és el telèfon que ara mateix analitzarem. Això ens ha fet molta gràcia, ens ha agradat molt, ens ha fet molta il·lusió. No canviarà la nostra opinió sobre el telèfon, però gràcies, perquè merdetes aquestes són les que ens fan feliços. I aquí intentarem respondre totes les preguntes que se'ns han acudit sobre el Wiko View 5 Plus, un telèfon de gamma d'entrada d'uns 200 euros aproximadament de preu, que potser valdria la pena tenir en compte entre totes les opcions que deus estar valorant si tens un pressupost de 200 euros per comprar-te un mòbil. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, aquest telèfon, la gràcia que té i allò que fa servir la marca per promocionar-lo és que, atenció, té una peculiaritat que la resta de telèfons, la majoria de telèfons no tenen, que és que té una bateria que dura 3 dies i mig. 3 dies i mig són molts dies. Que el carreguis un dilluns i et duri fins al final del dimecres, Déu-n'hi-do. Doncs aquí ho hem provat i ara et direm si realment és un telèfon de 200 euros que la bateria et dura 3 dies i mig. Clar, és una mica arriscat per part de Wiko dir això, sense saber si l'usuari el farà servir molt, el farà servir poc, si l'esgotarà en 2 dies o en 3. Però bé, abans deixa'm respondre a la primera pregunta. Està ben dissenyat? Doncs home, jo crec que té un disseny correcte. El que val, doncs està molt bé. Per darrere té la tapa de plàstic que és tornassolada, que hi ha vegades que és verda, hi ha vegades que és blava. Now is green, now is blue, now is green, now is blue. Amb el logo de la marca, el sensor d'empremta dactilar i el mòdul de 4 càmeres i el flash. I per davant té una pantalla de 6,55 polzades, té la càmera frontal integrada en un forat a la pantalla i el marc del voltant diria que és d'alumini. I a més, entre els botons del volum i de desbloqueig de la pantalla té un botó extra que és el botó per activar l'assistent de Google, per demanar-li el que vulguis a Google, que només funciona quan el telèfon està desbloquejat. Quan està bloquejat, per molt que l'apretis, no s'activarà. Següent pregunta, quines són les seves especificacions bàsiques? Doncs a veure, et parlaré de memòria, que és el que interessa a la gent. Hi ha dos models de Wiko View 5 Plus, que són el de 3 GB amb 64 de memòria d'emmagatzematge i el de 4 GB de RAM amb 128 d'emmagatzematge. És a la versió cara. El processador és un Helio P35 de MediaTek, processador de gamma baixa tirant a mitjana, i la bateria és de 5.000 mAh. És aquella bateria que et diem, durarà 3 dies i mig, no els durarà? Doncs va, resolem la incògnita. Següent pregunta, quan dura la bateria? A veure, la bateria, l'he provat, l'he tingut carregant, la vaig carregar tota la nit de divendres a dissabte i dissabte al matí em vaig llevar a les 7 del matí perquè volia sortir a córrer a veure la sortida del sol i a fer unes quantes fotos del mòbil i a les 7 del matí vaig desendollar-lo. Per tant, des de dissabte a les 7 del matí em va durar tot dissabte, em va durar tot diumenge i em va durar pràcticament tot dilluns fins a les 9 del vespre, 9-10 del vespre. És a dir, que jo podria dir que dura 3 dies complets. 3 i mig no, però 3 dies complets sí. Quin ús li vaig donar? Doncs li vaig donar un ús de, principalment, moltes xarxes socials, WhatsApp web durant moltes hores, perquè jo treballo a l'ordinador amb el WhatsApp web connectat, per tant, tota l'estona connectat amb el WhatsApp web, que això penalitza una mica la bateria. També vaig fer fotos, vaig fer alguns vídeos de demostració i tal, navegació per internet, vaig veure un partit del Barça escoltant la ràdio a través de ràdio en streaming, o sigui que gastant dades i gastant stream, vaig veure uns quants vídeos de YouTube, i en definitiva, l'ús normal que se li pot donar a un telèfon. I amb aquest ús que li vaig donar, em va durar la bateria 3 dies complets. I després per carregar-lo sí que s'està la seva estoneta, passa de 2 hores de càrrega, o sigui que paciència, però bé, si el poses a carregar a la nit, te n'oblides i adiós. Dit això, passem a la següent pregunta. Què tal les càmeres? Doncs bé, una mica ens repetim en el mateix. És un telèfon que no dona problemes. Tampoc li demanis més, és a dir, que està dins la línia dels 200 euros, et donarà el que dona un telèfon de 200 euros. Les fotos que fa són unes fotos correctes, tampoc són d'extrema qualitat, però tampoc és allò que diguis, ostres, m'acabo de penedir de comprar-me aquest telèfon perquè em fa unes fotos que no són servibles. No, són unes fotos que són correctes, que van molt bé, que té 4 càmeres, que una és de 48 megapíxels, que té un gran angular de 8 megapíxels, que fa unes fotos que ho veus pràcticament tot, que està molt bé, que obres molt més el camp de visió. Després té un macro de 5 megapíxels quan els
telèfons de gamma baixa normalment tenen un macro de 2 megapíxels, doncs aquest el té de 5 megapíxels i fa unes fotos una mica millor que molts dels telèfons de la seva gamma de preus, i després té una càmera de sensor de profunditat per fer les fotos desenfocades. Alerta amb les fotos desenfocades perquè aquí sí que podríem dir que no està gaire a l'altura. El subjecte no l'acaba de perfilar del tot bé al 100% i per tant no seria precisament un telèfon destinat a fer imatges en mode retrat. A més, encara et diré una altra cosa, i és que quan et poses amb la càmera de selfie per fer-te un selfie, si te'l vols fer en mode retrat, amb aquella càmera de 8 megapíxels que té a la part de davant, tu li donaràs el botonet de mode retrat i el que farà és canviar-te a la càmera del darrere. Per tant, amb la càmera frontal no tens mode retrat, encara que aquí t'ho digui. I després els vídeos tenen una certa estabilització. No és allò que vagi fent el traqueteo del típic telèfon de gamma d'entrada que no té cap mena d'estabilització. No, aquí sí que es nota una certa fluidesa, estabilització electrònica, no està malament, i els vídeos que et fa, com és d'esperar, no passen de 1080, Full HD, 30 frames per segon, no demanis més. Però bé, et salvarà de la papereta, és a dir, podràs fer vídeos, podràs fer fotos i no et quedaràs amb allò que et penses que et quedaràs enrere perquè les teves fotos seran pitjors que els del teu col·lega. No, són correctetes, està bé. Següent pregunta, què tal la pantalla? Doncs bé, és una pantalla correcta, no demanis més, com si, és la frase del dia, no demanis més. Doncs sí, perquè és una pantalla típica de telèfon de 200 euros, un panell IPS d'aquests que no admeten el sensor d'empremta dactilar a sota la pantalla. És una pantalla que, per cert, brilla molt. Això sí que ho té, brilla molt i brilla tant que encara que ho posis al mínim, quan te'n vas al llit a fer l'última repassada, t'enlluerna. O està en el punt d'enlluernar-te que una mica més i et fa mal. Però en canvi, en l'altre extrem de lluentor, tens de sobres per sortir en un dia assolellat i veure perfectament tot el contingut de la pantalla. Això està molt bé. És una pantalla de 60 Hz, no vulguis aquestes pantalles de 90 Hz o de fins i tot 120 que tenen models d'altes games, però com et dic, pel preu que pagues, no demanis més. Següent pregunta, té ràdio FM? Doncs sí, té ràdio FM, evidentment li has de posar un cable per aquí sota, uns auriculars amb cable, per la part de dalt, que ara hi ha alguns telèfons que tenen per la part de sota i altres que tenen el forat d'auriculars per la part de dalt, doncs sí, aquest el té per la part de dalt i per fer servir la ràdio has de connectar-li uns auriculars amb cable. Això, les persones que tenen un pressupost limitat, que només poden permetre's comprar-se un telèfon d'aquest tipus, amb aquest preu, és natural que després tinguin una tarifa de dades més aviat limitada. Això és perquè no coneixen la Muriel de FibraCat, amigos, que dona 100 gigas, tio. Però per no gastar dades, una bona opció és la ràdio FM. T'exposes a una sèrie d'interferències típiques de l'FM, però aquí ho tens. Següent pregunta, què tal el desbloqueig? Doncs té dos tipus de desbloqueig facial i desbloqueig per empremta. Té el lector d'empremtes aquí darrere i hi ha vegades que funciona doncs bé, molt bé. La majoria de vegades, la gran majoria de vegades, tu el tens bloquejat i pam, li dones amb el dit per darrere i desbloqueja. Desbloqueja, però triga una mica a desbloquejar-se, d'acord? Triga una mica a reconèixer l'empremta i hi ha vegades que no reconeix, hi ha vegades que no sé si és que no estic encertant amb el dit on toca, perquè la veritat és que té el lector en el seu lloc, o hi ha vegades que potser no em reconeix l'empremta, però pràcticament sempre desbloqueja i desbloqueja bé. I el desbloqueig facial, doncs, 3/4 del mateix. Em reconeix i em desbloqueja. Pam! És una mica lent, val? Tornem a dir-ho. És una mica lent, amb bona llum desbloqueja, amb poca llum ja la cosa falla una mica més, però aquí ho tenim. Següent pregunta, és dual SIM? Doncs sí, és dual SIM, admet dues targetes SIM. El que passa és que la mateixa safata on tu li poses la targeta SIM 1 i la targeta SIM 2, a l'espai de la targeta SIM 2, si tu ets d'aquests que porta la targeta personal i la línia de la feina en el mateix telèfon, pensa que si estàs ocupant l'espai de la targeta SIM 2 no li podràs posar una targeta de memòria perquè estan fent servir el mateix espai. Per tant, o poses una cosa o poses l'altra. Admet targeta de memòria de fins a 512 gigas, per tant, pots ampliar bastant la memòria, però aleshores només podràs posar-li la targeta SIM número 1, la targeta SIM de tota la vida, la normal, la personal, i per la feina agafes un altre telèfon. Següent pregunta, ja que parlem de targetes SIM i de línies mòbils, té 5G? Doncs en aquest cas no, en aquest cas tu pots fer servir les dues línies amb 4G però no té 5G, encara no ha arribat el 5G a les games baixes de la majoria de marques del món. Potser hi haurà alguna, Xiaomi amb el Redmi i tal poden tenir 5G, però
ara tímidament estan començant. Jo crec que ja vindria a ser l'hora de començar a posar 5G a tots els telèfons que vagin sortint, siguin d'una gamma, siguin d'una altra, i universalitzar d'una vegada per totes el tema del 5G, perquè ja aniria sent hora. Següent pregunta, què tal el so? Doncs és un so típic d'un telèfon de gamma baixa. Només té un altaveu per aquí sota. No li demanis més d'aquests altaveus que tu li tapes els forats i ja no sents res. És un so correcte, ni més ni menys que el que tu pots arribar a tenir per un telèfon d'aquest preu. Està bé? És correcte? Sí, però els telèfons de fa 5 anys ja tenien aquest mateix so. No ha evolucionat gaire en les gammes baixes, però és que posen els components que poden posar per arribar a aquest pressupost. No demanis més. No demanis més. Següent pregunta. És submergible? Doncs a mi no em consta que tingui la certificació IP68, per tant, podríem dir que li pots tirar esquitxades, pot ploure mentre estàs parlant per telèfon, no hi hauria problema, però el que no pots fer és ni submergir-lo, ni dutxar-te amb ell mentre estàs parlant per telèfon, que això és una mica ja de malaltia, ni molt menys anar-te'n a la piscina amb els nens a fer fotos a sota l'aigua, perquè llavors et quedaria sense mòbil directament. I anem acabant amb l'última pregunta. Ve amb funda a la capsa? Doncs la resposta és no, ni amb funda ni amb vidre protector, ni amb làmina ni res posat. Això què vol dir? Doncs això vol dir que amb els dies que he estat provant-lo ja se m'ha fet una ratllada i no sé ni com se m'ha fet. Una ratllada recta aquí que no sé de què és. Per tant, la recomanació és compra-li una funda, o sigui, aquests 200 euros t'hauràs de gastar una pasta en comprar-li una funda i un vidre temperat per posar-li a sobre. Això ja encareix una mica el cost del preu. Altres telèfons d'aquesta mateixa gamma tenen una lamineta, encara que sigui de plàstic, per estalviar aquestes ratllades i també venen amb una funda transparent. Aquest no, aquest ve pelat, carregador i prou. Per tant, és una altra cosa que hem de tenir en compte si el que vols és tenir el telèfon sempre en les millors condicions durant molt més temps, comprar-li protecció. I per acabar, el que et deia, és un telèfon que costa 200 euros aproximadament, tot i que si busques una mica pel mercat el pots arribar a trobar per uns 180, O sigui que busca i remena, i si tens un pressupost més o menys d'aquests diners per comprar-te un telèfon mòbil, aquest no el descartis. Mira altres si vols, però aquest no el descartis perquè jo et puc dir que no dona problemes. Fa la feina i, atenció, No demanis més! fins la propera. Adéu-siau!